El ple de l'Ajuntament de Vila-seca ha aprovat de forma unànime una modificació del planejament municipal a l'àrea del carrer de la Riera per ampliar l'espai destinat a habitatge. De fet, la modificació permetrà edificar en una zona actualment ocupada per patis interiors. El POUM mantindrà en aquest àmbit els mateixos paràmetres que regeixen el nucli històric, és a dir, es podran edificar immobles de planta més dos pisos. Els detalls no els podem donar perquè això dependrà del projecte constructiu que facin els propietaris, però sí que és harmònic amb el centre històric, però dignifica la façana de la plaça La Riera. I una altra cosa important, genera unes cessions de patrimoni importants pel municipi, perquè hi ha una antiga fàbrica de l'oli i que s'ha de cedir junt amb altres aspectes, altres finques que també passen a domini públic. En el mateix document que modifiqui el POUM es justifica també que no es faci previsió d'habitatge social a la zona. S'argumenta que Vila-seca ja té el sostre d'aquest tipus d'habitatge cobert amb el seu parc actual sumant-hi la previsió futura de 20.000 metres quadrats de pisos de protecció oficial a la Canaleta. Ara el document queda pendent de l'aprovació de la Comissió de Territori d'Urbanisme. El plenari Vila-seca també ha aprovat la transmissió dels drets de superfície de Port Haley que s'ha quedat la mercantil Reoco 13, en aquest cas amb l'abstenció de Vila-seca en Comú. El govern ho ha definit com un tràmit que, de moment, no altera cap de les condicions en vigor. D'altra banda, el ple ha aprovat també una modificació del contracte del servei de neteja que amplia més dependències municipals. Ha aprovat també el conveni col·lectiu del personal laboral, del Patronat Municipal de Música i la modificació del complement de productivitat del personal laboral municipal.